Està molt bé això del laboratori, les fórmules, els experiments, però nosaltres volem una mica, és a dir, IRES Lab, que teniu aquí, que ja veieu aquí en pantalla, sí que va més enllà. I ara intentarem una mica explicar-ho, la Raquel i jo, i a veure què us sembla. Sí que parlarem, Miquel, no sé on estàs, aquí, parlarem o intentarem parlar d'innovació. Després d'aquesta classe teva magistral, no sé si tirar els papers o què, però bueno, anem a intentar-ho. I ja després ja ens dius què et sembla. Què és això d'IRES Lab? Alguns de vosaltres, tots, ja ho sabeu. IRES Lab va néixer d'una proposta d'un equip de professionals d'IRES com un espai per això, per generar coneixement, sobretot per compartir una iniciativa, una oportunitat per crear sinergies, és a dir, un espai obert, un espai transversal de gestió d'aquest coneixement intern on la Raquel, jo i molts dels companys que esteu i companyes aquí van poder gaudir. Llavors, per nosaltres es tracta com d'un Lego, d'una construcció de compartir idees, metodologies, projectes, entre d'altres, i aquesta ha estat la seva essència. Sí, en realitat sí que és, i és un laboratori, però nosaltres li diem més un laboratori d'idees. També som científiques, però d'idees. Amb uns professionals proactius en aquesta transferència de coneixement i en innovar, pensem en innovar per tal de cobrir aquestes necessitats emergents de la nostra societat i, com tu dius bé, Miquel, fer les coses millor. Però, quan parlaves abans d'innovació, què vol dir? Per mi vol dir una cosa, per una altra, les organitzacions s'entenen també la innovació de formes diferents. Llavors volem aquí fer-vos una mica partíceps a tots i saber què és per vosaltres també innovació, què enteneu per innovació. Llavors, per això, teniu preparats els mòbils tots? Suposo que tots aneu amb mòbil, si no sereu bitxos raros. Accediu, a veure, si no heu baixat l'aplicació de Kahoot, podeu anar directament al Google, posar Kahoot i llavors heu de cercar-ho d'aquesta manera, amb aquest link. Esperem una miqueta. Sí, ja ho tenim? No, encara no, esperem. Això del micròfon se'm baixen una mica els pantalons, però bueno. No sé com acabarem. S'escolta Isa tot, eh? No, sí, ja ho dic perquè ho sentiu. I escolta, per què no em dius mentrestant què és per tu la innovació? Mira, per mi la innovació és, però, és a dir, ara ja no a nivell de l'organització, sinó perquè això ho dirà el públic, ho diran elles i després nosaltres també ho comentarem. Mira, per mi la innovació seria, i la gent que em coneix això ho sap, seria haver vingut amb bambes avui. Això seria innovació. Bueno, això Déu-n'hi-do, eh? Però per això, que això seria innovar. Després també seria innovar per mi fer com era ara, un tataki de tonyina. Això seria innovar també per mi. Anem a centrar-nos primer en el que ens diuen ells i llavors després em tornes a preguntar. Vinga, vale. Vinga, comencem. No, que sí te quieres sentar. Ahí. Vinga, sí, comencem. Us funciona o no us funciona? Sí? La contrasenya del wifi. La contrasenya del wifi, tu la tenies, Pedro? No n'hi ha contrasenya. No n'hi ha contrasenya. És que em diuen que va una mica lent, per aquí. No sé si podem fer alguna cosa perquè vagi més ràpid. La red és Wi-Fi Cosmocaixa Barcelona. Bueno, es va connectant la gent. Sense contrasenya. Sí? Sí. Ah, bueno, ja ho esteu fent. És a dir, que us demanarà això, els que ja ho teniu, entrar aquest número PIN. Us demanarà també que poseu un nom, el que vulgueu, i a partir d'aquí
us llançarem unes preguntes que anireu contestant, les respostes aniran sortint aquí a la pantalla. Teniu un temps limitat per contestar aquestes preguntes, per tant, poseu-vos les piles, heu d'anar una mica ràpid. Haurien d'anar sortint, no? Les... Kahoot. Que están esperando. IT, el link. Em diuen per aquí que el link és kahoot.it, d'Itàlia. Perquè no tots esteu connectats. Tres. Quan em digueu passem, vull dir, comencem les preguntes. Sí, tirem. Comencem, preparats? Are you ready? Primera pregunta. Quan parlem d'innovació ens estem referint a... Vinga, heu de clicar, la que vosaltres penseu. Després que si no, no veig, us estic tapant. Vale, 3, 2, 1, temps. Molt bé. Com veieu aquí ens ha sortit que 31 persones diuen que la innovació és generar espais de treball, implementar noves metodologies i 444 han escollit les altres respostes. Us hem de dir, la Raquel i jo, que les 4 en realitat són vàlides. Les 4 respostes són vàlides. Ja sabíem que segurament sortiria l'última, no? Però clar que el que és la innovació, la innovació es fomenta a partir d'una bona gestió del coneixement. Clar que és disposar de temps per pensar, no? És a dir, com un estudi que s'ha fet d'ESADE de l'any 2018 diu que el 90... Perdó, que m'he liat amb això del temps per pensar. El temps per pensar diu que el 98% de les entitats diuen que no tenen temps, això que deia abans, no tenen temps per pensar, per reflexionar. Llavors és necessari trobar aquest espai, això és una dada molt significativa. És també aprendre dels errors, i tant. És la innovació aprendre dels errors, i com diu Xavier Marcet, que és un consultor en estratègia, en innovació i transformació d'organitzacions, la innovació es basa en el cercle aquest d'aprendre, desaprendre, reaprendre, allò que deia el Miquel d'assaig-error, estem una mica també amb el mètode científic. I lògicament és l'última també. Passem a la segona. Vinga, segona qüestió. Crec que és necessari innovar en les entitats del tercer sector? Vinga, que queda poquet. 6, 5, 4, 3, 2, 1, vinga. Vale. 47 persones diuen que i tant, que si no innoves t'estanques. 4 diuen una mica però conserven l'essència. 5 ja ho fem cada dia en gestionar situacions noves i 0, que és el que esperàvem. I tant, és a dir, sí que és necessari, lògicament, innovar, però tenint en compte sobretot a les persones, és a dir, que les persones són la clau, som la clau. És sumar intel·ligències, es tracta d'adaptació al canvi, suposa un pensament crític, sistèmic i totalment connectat amb aquesta implicació social de la que també Miquel parlava abans i tot el que són les necessitats emergents de la nostra societat. Per aconseguir aquest impacte, el que abans funcionava s'ha canviat, segurament ara ja no funciona. Sí? Doncs passem a la tercera.
Creus que la gestió del coneixement és un tema important per a les organitzacions? No sé si és possible un poco de agua. Vale. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Molt bé. Doncs ha sortit que 43 persones diuen que és molt important, 16 que és bastant important, 4 poc important i 0 gens important. Doncs aquí us podem dir que si comparem amb un altre estudi també de SADE del 2000 d'aquest any, el 89% dels encastats diuen que el tema és o bastant o molt important. És a dir, que parlem només de poc important d'un 2% i important un 8%. Així que, bueno, jo crec que seria bastant similar. I un 0% gens important. Per tant, aquí estem igual. Passem a l'altra qüestió. Quin és el factor clau de l'èxit a la gestió dels coneixements per promoure la innovació? Aquí, 33 persones que diuen que és l'estructura organitzativa, els processos i sistemes, després aniria 11, la cultura organitzativa, 8 l'estil de lideratge i 3 el suport tecnològic. Aquí també hem fet una mica de trampa, perquè en realitat totes les opcions són vàlides. És a dir, és necessària la cultura organitzativa que promogui i alimenti aquesta gestió del coneixement. Clar que el lideratge és important i, per tant, aquests grups motors que potenciïn aquest lideratge. I també, tot això ja ho apuntàvem a un article que es va publicar al social.cat on es parlaven de tots aquests factors claus, és a dir, els processos, els sistemes, l'estructura i, com no, també el suport tecnològic. Vaig una mica ràpid per temps, passem a l'altra qüestió. A vegades he detectat necessitats que m'han fet pensar en alguna idea o projecte innovador. Aquesta és l'última pregunta. Vale. 29 persones han dit que en alguna ocasió, i ho he comentat amb els meus companys, 21 persones he traspassat la idea per tal que es valorés, 6 en alguna ocasió però no ho he comentat a ningú, i 4 persones que diuen que no tenen el detector connectat. No passa res, us podeu anar ara ja connectant a partir d'aquesta jornada. Llavors, doncs sí, és a dir, ara ja tenim aquest espai, és a dir, ja tenim l'IDESLab i per tant ja podreu, és a dir, ja ho podíeu fer, però ara diguem que ja ho materialitzem més, ja podeu, amb aquesta apertura a tots els professionals, amb la confiança que es deposita a tots els que treballem a IRES, aquestes idees permetran millorar el que anava dient abans el Miquel, aquesta eficiència, aquesta efectivitat i per tant també la innovació i dins de la nostra organització. Això és el que pretén una mica IRESLab i això és el que ara ens explicarà una mica més la Raquel a partir de quins objectius ens vam una mica plantejar i què és el que hem anat fent. Gràcies. Bueno, jo m'he portat aquí un guionet, però també la veritat és que no sé si ho seguiré molt, perquè per mi IRESLab em va fer sentir i encara m'ho fa sentir com part de la casa, com part de la gran família que sou vosaltres i que és IRES.
que pot sonar molt pilota, vale? Però bueno, és veritat que jo he passat dintre de l'entitat per molts projectes, no? I realment aquí em vaig sentir com que era un projecte transversal, vale? Aquí les fotos amb la gent, ara les comentaré, on vam tenir l'oportunitat de conèixer a totes les companyes i a tots els companys d'altres projectes que potser ni siquiera coneixíem, on vam tenir també l'oportunitat de conèixer tot el que s'havia fet fins ara a la Fundació, que porta molts anys amb la Montse i altra gent fent coses, i clar, també vam partir d'aquest coneixement que ja teníem, del saber fer de totes i tots, i també va estar molt bé perquè va ser una oportunitat per estimular el talent creatiu de totes nosaltres i de tots nosaltres. I una mica en resum seria això. IRESlab jo crec que el va impulsar un equip, la majoria dones que estan per aquí, amb la intencionalitat una mica de donar resposta a aquelles necessitats emergents del món social, sobretot, evidentment, i tenir en compte tot això que he comentat i també pensant en elaborar algun tipus d'estratègies per també sortir una mica fora i fer col·laboracions amb la següent taula, que ja us parlaran, Maite, d'aquestes col·laboracions, per exemple. I ja no m'enrotllo més, i som els objectius. En definitiva, IRESlab és un laboratori on qualsevol persona d'IRES, des d'un voluntari fins a un tècnic, fins a una directora, qualsevol persona pot aportar una idea que pensi que li ve de gust compartir amb l'entitat i que li ve de gust o que té la necessitat de desenvolupar-la, i llavors passaria per aquest laboratori i a veure què passa després. A mi de tot això el que més m'agrada és el procés de com s'ha construït i com estem construint, perquè encara estem en fase de construcció d'aquest laboratori. Em ve la sèrie de Breaking Bad aquí al cap, no sé per què, potser encara estem a la caravana ja mirant com fem, no sé si l'heu vista o no, però és una mica la metàfora aquesta, d'on volem anar, què volem fer, i aquí tenim un exemple de moltes de les reunions que hem fet, des de, algunes accions o activitats que hem fet, ja dic, primer vam fer com una anàlisi documental, on vam participar moltíssima gent per saber d'on partíem, quin coneixement teníem. També vam fer un intercanvi de cadira, que això va resultar molt interessant, no només a nivell laboral, sinó també pot ser a nivell personal, ens va aportar moltíssimes coses. Això va consistir una mica en canviar el lloc de feina amb algun company o companya d'una altra àrea, d'un altre servei, i passar el dia allà i conèixer una mica com treballaven, intercanviar estratègies, portar estratègies noves al teu lloc de feina. També vam potenciar com una plataforma digital que es diu Teams, que també ens servia com una eina on ficar, diguéssim, on comunicar-nos entre tots i totes i ficar tot allò que sabíem. I res més, jo només us animaria una mica, si en algun moment us sentiu així com motivats per participar d'aquest projecte, que estaria bé, quan més gent estigui involucrada penso que millor, i que és un espai per innovar. I com diuen molts estudis, normalment quan es comencen projectes així, fins als 15 mesos o així de funcionament, realment no es té un producte així més tangible. I ja està. ¿Se me oye? No, ¿te pasa a mí? ¿Me dais voz? ¿Sí, ahora? ¿No? Vale, veo que no.
Bueno, que abans volíem dir alguna cosa, però el resum és això, és a dir, que ens segueix bategant, gràcies, ens segueix bategant el cor i ens... Ui, menys mal. I segueix bategant el cor però basant-nos en aquestes paraules que han sigut i són el fil conductor del que ha estat, el que és i el que serà l'Ires Lab. Gràcies per compartir-ho amb tots nosaltres. Moltes gràcies. Gràcies, que no estic sana. Gràcies. Si teniu cap pregunta... No. Com que no? Ells... Està tot claríssim. Bueno, però què és la innovació per tu? A mi m'ho has de preguntar o li has de preguntar al Xavi? Breument, què seria? Què podria ser? A veure, per mi, és a dir, relacionat amb això, amb tota la feina que hem fet, la innovació ha estat poder sortir del meu dia a dia, poder compartir tot, és a dir, idees, risses, aquest brainstorming del que abans parlàvem, que penso que després sí que en moltes ocasions dona fruit. Aquests esmorzars que heu vist aquí, que no només esmorzàvem, també treballàvem, però innovació per mi és transformar. I Miquel en això m'ha donat una classe magistral de que això no ho havia pensat i és a dir, és com canviar però aconseguir fer les coses millor, no? Fer les coses millor. Exacte, aniríem per aquí. I per tu, què seria? Bueno, per mi fer, no sé si millor o no, però almenys de provar-ho, no? De provar a fer coses noves per veure si aconseguim, espero que alguna millor o no, però tenir l'experiència, no? I com he dit abans, el procés per mi és molt important. El procés és molt important. I ara tenim com 30 minutets. De preguntes? No. Vale. Tranquil·la. Me'n vaig. Per prendre un cafè i pensar en tot el que ha estat passant aquest dematí aquí. I podeu escriure a una pissarra que n'hi ha aquí fora, una pissarra digital, el que és per vosaltres la innovació. I ens veiem dintre de 30 minuts. Gràcies. Gràcies. Gràcies.